Casa de la Demanà. La Casa de la Demanà, o Casa de la Campaneta, és un dels edificis més emblemàtics del Parc Natural de l'Albufera. En este immoble del segle XVIII es feien les subhastes dels punts de caça de l'Albufera, la qual cosa tradicionalment es coneixia com la Demanà. Ubicada al Saler, s'hi van allotjar personatges regis, i escriptors com Vicente Blasco Ibáñez la van descriure en les seues novel·les, com Ocorre en Cañas y Barro. Actualment és de titularitat privada i pertany als germans Castelló. Des de l'any 2004 és seu de l'associació juvenil Amics de la Casa de la Demanà, formada per vora un centenar de jovens i recolzada per tots els veïns del Saler. Quique Dací és el president d'esta associació. Els joves del poble del Saler, la gent jove, varem decidir el rehabilitar la Casa de la Demanà per el pes cultural que tenia el poble del Saler. Una vegada varem rehabilitar la Casa de la Demanà, varem decidir el crear una associació la qual té com a fins i objectius el conèixer, el potenciar i el promocionar els valors culturals del poble del Saler que estan estretament vinculats amb el del Parc Natural de l'Albufera. Esta agrupació juvenil va sorgir amb la intenció de dinamitzar el Saler i integrar-lo plenament amb el paisatge albuferenc. Recuperar, conservar i divulgar els seus valors culturals, mediambientals i etnogràfics és el principal objectiu previst en els estatuts de l'associació. Pues som uns 100 socis, n'hi ha de totes bandes, des del poble hasta de València capital, i el nostre objectiu principal pues, és el millorar el nostre entorn, que com bé hem dit antes, està molt vinculat al Parc Natural de l'Albufera, i com a bandera o projecte pioner és la recuperació, tenim la, com la recuperació del port albuferenc del Saler, que va ser degradat en els anys 70 amb la construcció d'una autopista que el va tallar per la meitat i no el lleva a la mare del poble, que és la vinculació en la Marxal. De la primitiva construcció de la Casa de la Demanà destaquen les originals reixes corbades que tanquen xicotetes finestres acabades en barrets de la mateixa singular corba. La porta principal que es troba a la façana est dona pas a un vestíbul, estança on antigament es duia a terme la Demanà. L'ampliació de l'ala nord de la casa es va dur a terme al començament del segle XX per a deixar palès el corrent arquitectònic de l'època a l'acabament superior de la façana nord de marcada influència modernista.